A mi, personalment, aquest treball m'ha agradat molt, m'ha semblat molt interessant, curiós i, sobretot, original. He après que sí que es pot treballar des de casa, sí que es pot treballar amb eines com l'ordinador i d'una manera molt fàcil i senzilla. També he après que el treball en grup és molt important l'organització del grup, ser coherents i que el grup estigui molt ben coordinat, i estic molt satisfeta amb el treball final que hem extret. Estem molt contents i espero poder treballar en grup pròximament. El projecte Somiem és el que l'alumnat de quart d'ESO hem estat treballant en grups aquestes darreres setmanes. Ha consistit en treballar el son i els somnis en cadascuna de les matèries, com la biologia, la literatura o l'economia. Algunes de les tasques que hem estat fent han estat treballar el quadre Persistència de la memòria de Dalí, crear un anunci d'un refresc amb estil surrealista i oníric i, com a producte final, fer un curtmetratge que exposés alguns dels àmbits treballats. Hem tingut diferents trobades virtuals entre la classe i el professorat per resoldre dubtes. També ens ha apropat molt haver de parlar diàriament amb els companys i companyes de grup. M'agradaria dir que aquest projecte ens ha ajudat a mantenir el contacte entre nosaltres i amb l'escola i a sentir-nos més a prop els uns amb els altres sense deixar de treballar. Hola, soy Marian, la madre de Mar Huertas Pamies. Solo decir que la idea de este último trabajo nos ha parecido genial. El nombre de su grupo es diferente y el nombre que han elegido para su ciudad es Metamencia. M'ha agradat la manera de treballar perquè crec que s'han sabut adaptar molt bé als nous temps. Desde casa no hemos dejado de animarla a continuar con sus tareas escolares porque se ha de valorar y mucho la actitud con la que se está tomando estas semanas de encierro. Y esta forma de trabajo es una ventana abierta a continuar relacionándose con sus compañeros de clase. També m'ha agradat que hagin fet treballs en grup perquè així entre ells també s'han vist i han pogut interaccionar una mica més, que no estar sempre tan sols com estem. Creo que han compaginado muy bien tanto los trabajos individuales como los grupales y Mar está muy satisfecha de su trabajo y por lo tanto su padre y yo evidentemente también lo estamos con ella. També m'ha agradat perquè aquest tipus de feina ens ha donat molta autonomia per aprendre's a organitzar i a agafar uns nous hàbits que fins ara no teníem d'aquestes maneres. Però també m'ha agradat perquè han sabut fer les seves feines i sempre han tingut molt recolzament i han tingut un molt bon seguiment per part del professorat i de l'escola. Solo agradeceros todo vuestro trabajo y salud y ánimo. Hasta pronto.